Ben trobades i ben trobats un any més a la cagada del tió de Canal Taronja Televisió. Amb aquest programa, com és habitual, donem el tret de sortida a la programació especial que us hem preparat per a aquestes festes. Avui el que passarà és que diversos nens i nenes de tota la comarca d'Osona aniran passant per aquí als nostres estudis. Per fer què? Doncs el que és habitual en aquest programa, fer cagar el tió, que segurament doncs, cagarà sorpreses per tots els seus participants. Bé, comencem amb el primer grup, un grup que a més és molt familiar, que crec que en d'altres ocasions ja han participat en aquesta cagada del tió. Són tots nens en el primer grup i estan tots molt seriosos. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Bé. Bé? Sí? Sí. Sí. Molt bé, ens presentem perquè és cert que jo sí que ja us conec d'altres cagades del tió, però ens presentarem començant per aquí i acabant per allà, eh? Com et dius? Mauro. Mauro, i d'on vens? D'Hostalets. D'Hostalets de Balenyà. Quants anys tens, Mauro? 5. 5 anys. Molt bé, i aquí tenim... En Pau. En Pau. Pau, tu d'on vens? De Taradell. De Taradell. I quants anys tens? 5. Molt bé. Estàs molt seriós, també? Tots esteu molt seriosos, eh? Pau, continuem. Com et Aleix. Dius? Aleix. Aleix. Aleix, d'on vens? De Taradell, també? També, Aleix de Taradell. I quants anys tens? També 5, eh? 5. 5 anys. Molt bé. Continuem per aquí. Com et dius? Magí. Magí. D'on vens, tu? De Taradell. I em sembla que també tens 5 anys, eh, que sí? I aquí al costat, a tu ja t'havien fet o no? No, no, perquè tens un germà bessó, que és l'Aleix. Tu com et dius? Arnau. Arnau. Per tant, 5 anys i també de Taradell, eh? Molt bé. Hem d'estar menys seriosos, eh? Sí o no? Algú vol agafar el micròfon? I així, tu, Pau, el vols agafar tu i tu el vas passant a la gent per parlar? Quina cançó sabeu del tió? El tió. A veure, fem una prova abans de cagar el tió que el tenim aquí a davant vostre ben preparat. A veure com la canteu. Així tots junts aquí cantant al micròfon, va. Sí, fem la prova? Va, eh? 3, 2, 1... Tió, caga torró d'avellanes i a pinyó. Si cagues i arrencades que són massa salades, caga tirons que són més bons. Bé, un aplaudiment, fem un aplaudiment. Molt bé. Molt bé, i els poemes de Nadal. Cada any, quan aneu venint, algú sempre explica o diu el poema de Nadal. Tots aneu no aneu a la mateixa classe, eh? Tots aneu a la mateixa classe. Ens podeu fer el poema de Nadal, doncs? Sí? Va. L'aguantes tu, Pau, el micròfon? Sí. Va, tots junts, eh? 3, 2, 1... El pessebre, jo tinc un pessebre petit i ué, de soroll, de molsa, peu blanc de tants veig, figures i cases d'argil i paper, corrals amb gallina, dos bous i un pagès. La neu és farina, la bassa un mirall, oh, i d'era gana, tots de color blanc. Maria, la mare, Jesús i Josep, dins la cubeta, on hi ha el llum encès. Jo tinc un pessebre bonic, el que més. Bon Nadal. Molt bé. Un altre aplaudiment? Sí? Un altre aplaudiment. Molt bé. Fem una cosa. Ja teniu tots el tió a casa, eh, que sí? Sí, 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 sí. Sí, sí. Li heu donat menjar aquests dies? Sí. Què li heu donat? Hi ha una llimona. Poma. Poma, mandarina i galetes. Ep, li has donat més coses, eh? Mandarina. Poma i galetes i mandarina. Clar, igual. Molt bé. Doncs, va, fem una cosa. Agafem un pal cadascú pel tió. Són llargs, hem de vigilar. Que no ens fem mal perquè són molt llargs. Ui. A veure, per aquí... Jo us aguantaré el micròfon i cantem la cançó que ens heu fet abans, val? Us anirà bé amb aquest pal tan llarg, sí? Sí. Sí? Va, eh? 3, 2, 1... Tio, tio, cara...
de torró, d'avellanes i pinyol. El cago i les arengades, que són massa salades. Molt bé. Ara diuen que potser no es pot pagar el tio. Ho sabíeu? Però sí, clar que es pot fer. I tornem una altra vegada? Sí, perquè acabi de cagar ben fort. Va, doncs, 3, 2, 1, i ja, hi ha més força. Caga turró, molt bé, i ara farem una cosa, perquè ho puguem fer tot millor. Deixarem els pals aquí una altra vegada. Sí? Tornem a deixar aquí els pals, els bastons, que són molt llargs, aquest any. Va, I amb molta força podem apartar la manta a veure què ens ha cagat aquest tio de Canal Taronja. Ep! Oita, hi ha noms, Hi ha noms, però segur que ha fet el mateix a cada bossa, Sí, que es pot dir, no? És por, cada any és el mateix. El trobes molt petit? Mm. Sí? Com és el teu? A veure, explica'ns com és el teu. Gros. És molt més gros? Sí, molt més llarg. I més llarg. Sí, aquest és una mica curt, eh? El teu, Pau, com és? Mitjà. Més llarg. Com aquest és el teu? També es mou, així? El meu no és com aquest, el meu és més gros. És més gros que aquest. És gros com aquesta pantalla de tele. Sí. Va, doncs obrim les bosses, a veure què hi ha. I això, Pau, si vols, ho podem deixar aquí. Què és això? Una sacallona, això. Sí que és llarga, Què és això? Això és com un fuet més prim, és una sacallona, no? Espera, us ajudo a trencar, si voleu, el telo. Uau! Ajuda a fer una cosa. Però és que és un gran. Hi ha més coses. Hem de trencar una mica les bosses aquest any, perquè si no... A veure, Pau, poseu-ho cap aquí. Poseu-ho que us vegi a tots. Molt bé. Uau! Mira. Què és això? Uau! Però què és aquesta joguina que esteu traient tots de la bossa? Això és plastilina, no? Això és plastilina, no? Això és un fuet, una sacallona, no? Un fuet? Però que m'expliqueu què és aquesta joguina que heu tret tots, o què? Què és aquesta joguina? I això em sembla que és per al cap d'any, això. I aquesta joguina què és? I això de qui era aquest? Aquest era teu, A veure, m'ho expliqueu, que us ha cagat el tio o no? Qui m'ho explica? Que no fa soroll. Pau, què és aquesta joguina? Això. La joguina que heu tret tots. Una cosa... A veure, aixequem-se, l'ensenyem a la càmera. Ensenyem aquesta joguina que us ha cagat el tio, què és? Amb un dinosaure. I és un cotxe que es transforma, veig, Sí. Molt bé, hi va amb unes cartes, no sé exactament com s'hi juga, però ja ho descobrireu. Les llaminadures, les xocolates de Nadal, us ha tornat a cagar com cada any. Xiulets. Molt bé. Que esteu contents? Sí. Sí? T'agrada la xocolata, tu, o no? Sí. Sí? Molt bé. Estareu distrets a casa amb aquests xiulets, Què li diem al tio? Mauro. Mauro, cridem tots? Gràcies, tio. Va. Gràcies, tio. Molt bé. Doncs fem una cosa. Ens posem tots aquí, Mauro, tots junts aquí davant de la càmera, aquí. Ens posem un moment tots aquí davant de la càmera. Mauro, vine. Ara un moment, no podem xiular. Ja està, no podem xiular ara, no podem. Mauro, què has demanat tu al tio? Què vols que et cagui el tio? Què t'agradaria que et cagués el tio? No ho sabem. Què hem demanat al tio? Unes
pistola de rayo X. Què més hem demanat al tio? Moltes coses. Per exemple, una. Que et faci molta il·lusió. Una carrera. Cotxes. Molt bé. I aquí? Gravitor. Gravitor. I aquí? Cotxes. Cotxes, també. Molt bé. Doncs ja està, ja ho tenim fet. Què us sembla si mirem a la càmera aquesta d'aquí al mig i diem adeu fins l'any que ve? Tornareu l'any que ve? Sí. Sí? Molt bé, doncs va, mirem aquí la càmera, diem adeu i ara continuem, anem a quatre anuncis i continuem des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió, amb aquest especial Cagada del Tió 2021. Tornem de seguida. Doncs fent cagar el tió aquí a Canal Taronja. Tenim un altre grup preparat. Aquí tenim dos germans i una cosina. Ara tenim un grup nombrós també. Comencem per aquesta banda d'aquí. Com et dius? Jo, Marc. Marc, quants anys tens? Jo, 10. 10 anys. I tu ets el germà, com et dius? Jan. Jan, quants anys tens? 6. 6 anys. I per aquí, comencem per la més petita. Com et dius? Lola. Lola, quants anys tens? 3. No és el primer any que vens, oi, Lola, cagar el tió? T'agrada cagar el tió, eh? Aquí, Canal Taronja. Eh que sí? La cosina gran, com et dius? Aina. Quants anys tens, Aina? 12. 12 anys. I ens queda el germà, com et dius? Aleix. Aleix. Quants anys tens, Aleix? 4. 4 anys. Tenim varietat d'edats avui. Primer de tot, la pregunta del milió. Per aquí començarem. Comencem per la Lola. Lola, t'has portat bé aquest any? Sí. Molt? Molt bé, t'has portat? Sí? El tio et cagarà moltes coses? Esperes que sí, oi? Sí. I el germà, Aleix, t'has portat bé? Vine cap aquí, Aleix, que si no em sorties a la càmera. T'has portat bé? Sí. Has demanat moltes coses al tio i als Reis? Què has demanat? Joguines? Quines joguines has demanat? Em pots dir alguna que hagis demanat? N'ha demanat tantes que no sap quina dir ara. Aina, tu què has demanat als Reis, al tio? Jo... Bé, moltes coses, però llibres i... Ah, llibres, sí. Molt bé. Algun llibre que ens puguis dir que hagis demanat? Bé, com a mi m'agrada tot això del manga, doncs he demanat mangas i coses així. Doncs aviam, si t'ho portes, t'has portat bé, Anna? Sí. Has fet bé de cangur d'ells dos, com a cosina gran? De moment crec que sí. Estan contents, no? Vale, Jan, què has demanat tu pels Reis o pel Tió? Un gelatge que ho pot fer tot. Un què? Un gelatge que ho pot fer tot. Ai, mare de Déu, quines coses. Cada any em diuen regals raros que jo no conec. Marc, què has demanat? Jo, per al tio, un llibre del Jerónimo Stilton. Ah, molt bé. Oh, jo els me'ls havia llegit aquests, eh? Són molt macos, també. Us he portat bé, vosaltres dos? Jo sí. Tu sí? I tu? Sí. I s'ha portat bé el teu germà o no? Diu la veritat? Sí. Sí? Heu fet els deures tots els dies? Heu acabat bé aquest primer trimestre de l'escola? La veritat és que sí. La veritat és que... Molt bé, això m'agrada que ho digui. Has estudiat pels exàmens? Sí. Sí? Bueno, jo encara em queda un, però el dilluns, així que... Ah, d'acord. Vale. Però si és el Reis d'en Pis, que ho has fet tot bé i aquest any... Bueno, tot bé no es pot dir, però... Bé. D'acord, m'agrada la resposta. Vale, doncs aquí darrere tenim els pals per poder cagar el tió. Si voleu, els podeu agafar. Lola i Aleix crec que seran una mica molt grossos per vosaltres, però ja vigilarem que no ens fem mal. Va. Un per l'Aina, també. Uita, és la teva alçada, eh? Lola, ja t'ajudaré a cagar el tio, vale, Lola? Perquè no et facis mal amb el pal, que veig que és molt gros aquest any per tu. D'acord, quina cançó cantarem? La de sempre, tio, tio, caga torró. Sí, sí? Aquesta? Doncs va, posem-nos aquí amb els pals cap al tio. Ja amb Lola, que t'ajudo. Espera't, així. Vale, doncs va, som-hi. Un, dos, tres, som-hi. Tio, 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 caga torró, d'avellana i de vinyó. No caguis arengades, que són massa salades. Caga torró, que són més bons. L'heu picat tan fort que quasi bé li cal la barretina. O sigui que jo crec que avui us cagarà moltes coses. Si voleu, dona-me-lo el pal, te l'aguanto jo. Ja podeu destapar la manta. A veure què hi ha aquí sota. Som-hi. A veure.
ens ha caigut una bola de l'arbre, no passa res, després la posarem. Mira, fins i tot heu acabat de trencar una bossa. Mira ja els noms, a veure. Marc, per en Marc. Aina, aquest és per tu. Per en Jan. Mira, els ha posat al revés, ara com estàveu, el tio. Aleix, per aquí. I la Lola, mira, aquest és per tu també. Ja els podeu obrir, si voleu, doneu-me els pals, que us els guardo. Ja podeu obrir els regals. A veure què hi ha aquí dins. Gràcies, moltes gràcies. A veure què hi ha aquestes bosses. De celo. Oh, l'ha enganxat ben enganxada perquè no es trenqués, eh? Perquè no caiguessin les coses. Aviam, si podem. Ara. Ale. Molt bé. Què hi ha aquí? Ai, mira, és un culleret. Ui, ta Lola. Posem així. Mira que... Ui, que t'ha caigut. Mira que guapo. Què més tens? Què és això? Què és això? Per jugar. És un billar. Espera, és jugar al billar. Ja tinc un, però molt més gran. Mira, aquest és més petit, és de viatge, aquest. Ja et serveix? Ja. Què és això, Lola? Fuet. És fuet, és per menjar. T'agrada, el fuet? Sí? Sí? Doncs mira, veus? Ja tenim una sacallona. Espera. A veure, què més? Què més tenim? Què tenim aquí, Marc? Què tens aquí dins de la bossa? En Marc... Veiem que l'Aleix ja s'està menjant la sacallona. Mira, un billar també per la Lola, aquest billar petit de viatge, com dèiem, a menjant. Què més? Mira, llaminadures. Lola, t'agraden les llaminadures? Te'n menjaràs? Hi ha xocolates, eh? T'agraden les xocolates? Què és això? Ah, per fer d'àrbitre, mira, veus? Un xiulet per fer d'àrbitre. Podeu, Lola? Ai, Aina, t'ajudo? Això és per xiular, Lola? Vols que t'ajudi? S'ha d'activar fort, això, perquè... Què més? Què, Marc? T'agrada el que hi ha aquí dins? Ja. També tens llaminadures o no? Què? Tens llaminadures aquí dins? Sí. També? T'agraden o no? No gaire, li donaran ja. Sí? Sí? Tu ja t'agraden les llaminadures? Sí. I el fuet? Sí, molt. També t'agrada? Doncs apa, i vosaltres què? Aleix, encara està desmuntant la bossa? Sí. Llaminadures, molt bé. Tenim el billar també. Nois, molt bé això, no? Esteu contents? Sí. L'any que ve tornaràs, Jan, a cagar el tio? Sí. Sí? Està enfeinat posant les coses a la bossa per emportar-s'ho. Què, Aina, estàs contenta? Sí. Tenim el primer tio cagat ja. Sí. La setmana que ve toca el vostre. Sí. D'aquí uns dies el vostre, eh? Tocarà? L'únic que m'he picat és això. Saps què és això o no? Sí. És per celebrar el cap d'any. Sí. Tu podràs posar per donar la benvinguda al 2022. Eh que sí? Doncs què, nois? Donem gràcies al tio o no? Dieu-li gràcies, va. Espera't, que trec aquestes bosses d'aquí, que si no, tapem a la Lola. Va. Diem gràcies al tio i l'any que ve hi tornarem, oi? Gràcies. Eh que sí, Lola? Sí, que sí, Lola. Sí? Està ben contenta, Lola. Està emocionada, eh? No sap què dir. Doncs va, nois, jo m'acomiado de vosaltres aquí i passem a un altre grup per poder cagar el tio, que avui tenim el tio preparadíssim per donar regals a tots els nens i nenes que ens vinguin. Bon Nadal, nois, i bon any nou. Ens veiem l'any que ve, d'acord? Apa, adéu-siau, fins ara. Doncs ja tenim aquí el següent grup, que estaven una mica nerviosos uns quants. Tenim aquí en Lleó. Lleó, què tal? Com estàs? Amb ganes de... Bé, moltes. Sí? T'has portat bé, també? Genial. Genial. De l'1 al 10, com de bé t'has portat? Sí. No, sí, no, de l'1 al 10. De 10. Gerard, tu com? De l'1 al 10 t'has portat bé, també? Sí. I tens ganes de fer cagar el tio? Què creieu que us portarà? Què voleu que us porti? Lluc? El que vulgui ell. Molt bé. Llavors, tenim aquí a l'altra banda la Naia i la Núria, no? La Naia... És ella? Sí. Sí? Naia, tens ganes de cagar el tio o no gaires? Sí? Sí? I què vols que et porti? Xocolata. Xocolata, a mi també m'agrada, eh? Jo també vull que m'emporti per mi. I Núria, tu què tal? Vols que el tio cagui coses, eh? T'has portat bé, tu també, Núria? Sí?
Esperem que sí, perquè si no, no portarà res, eh, Núria? Bueno, tu què vols que et porti el tio? Xocolata. Xocolata també, això ens agrada a tots, eh? Nois, què passa aquí? Que us estic vigilant, eh? Que ells dos han tocat la... allò. Jo crec que sé tu, perquè t'he avisat. Jo tampoc, han tocat els dos. Sí? Doncs aviam, a mi abans m'heu dit que us sabeu una cançó de Nadal. Dos, però en cantarem una perquè si no això quedarà molt llarg. Quina voleu cantar? La tio, tio. Però aquesta la cantarem ara amb el pal. Sí. No en sabeu alguna altra? Ai, sí, en sabem dos. Quina? Aquesta i quina altra? Lluc, que et marejaràs, que et marejaràs. Lluc, que ja no la sé! No? I algun poema de Nadal heu fet aquest any? Sí. Sí? Ens el voleu dir? No. No? Jo no. Tampoc? Jo. Sí, va, en Lleó, sí, en Lleó s'anima, eh? Va, Lleó. Quan jo tinc un pessebre petit i lluent, de suro, de molts retoblats, tants veig figures i cases d'argila i paper, dos baus amb gallines, corrals amb gallines, dos baus i un pallès. La neu és farina, la bassa un mirall. Oh, i neda nànecs, tots de color blanc. Maria la mare, Susi i Josep, tots són dins la coberta on hi ha un llum encès. Jo tinc un pessebre amb un icon que més... Molt bé, un aplaudiment, no?, per en Lleó. Aviam, fem ja cagar el tio perquè en Lluc se'ns marejarà, si no. Sí. Sí? Va, doncs agafem els pals ja, cadascun un. Vinga, va, la Naia, la Núria... Són molt llargs, eh? No? Ens en donem, sí, en donem aquí... A veure si té colsos. Un parell, no, intentem que no, Lluc, perquè si no se'ns acaba el teatre aquest, eh? Vale, un per aquí per la Naia i un per la Núria. No, si no l'ajudem a la Núria una mica, eh? Voleu... Sí? Què voleu picar, el sostre o el tio? El tio, eh? Millor, doncs va. No voleu picar el sostre, que si no, no puc cabrar. Doncs va. Lluc, tu tenies moltes ganes. El fem picar o no? Sí? Sí. En Lleó també, en Gerard també. Doncs va, a la de 3 i cantem ben fort, eh? Que si no, ja sabeu que no caga això. 3, 2, 1, vinga. Qui vol treure la manta, va? Jo! Sí? Mirem una mica... Ai, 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 ai. Aviam, cadascú porta el nom, eh, Lleó? Deixem el pal per aquí. Molt bé, Lluc. Deixem el pal per aquí. I vinga, aviam què porta això. Ep! Ep! Aviam, guardem això. Aviam, Lluc, què porta això, eh? En Lluc és el que tenia més ganes. Ho podem obrir, eh? Això, obre-ho fort, obre-ho fort. Ep! T'agraden els fuets o les sacallones, no, Lluc? Sí. Sí. Vaig a treure del cielo. Sí. Aviam, en Lleó, una altra sacallona. Portem aquí. Sacallona. Aviam, un barret. No te'l vas ficar, Lleó, el barret? Jo aquí. Aviam, posa't. Molt bé. Què tenim per aquí? Un barret. Una nina. Ui, una nina. Que bonica. Aviam, Lluc. Què més hi ha per aquí? Ep, un avió. Avió. Un avió. Aviam, què més? No hi ha res més aquí, Lleó. No hi ha res més, eh? Teníem l'avió. Llaminadures. Què tenim per aquí? Un barret. Oh, si voleu, que ja l'han trobat. Ja ho veiem, que l'han trobat. El posem bé, el barret? Molt bé. Ens el posem, el barret? O què? Sí? Ja, provem. Cap amunt, molt bé. Xocolata. Mira, sí, eh? Xocolata. Mira, pinyola, xocolata. Xocolata, xupa-xups. Que bé. Una mica de tot, eh? Dic gràcies. Naia, mira, això és xocolata, eh? Això. I això també. Toma. Xocolata que vulguis, eh? Lluc, què tal? Què t'ha semblat? Bé. Sí? Sí. Què tenies? L'avió? I també hi ha... Lleó, què? Això què és? Això, un avió que s'ha de muntar. És un avió. Per anar de viatge. Eh? I llaminadures. I això, mira, per esmorzar, eh? Que t'havies fet un entrepà al matí, doncs per demà ja en tenim un altre. Molt bé. La Naia i la Núria aquí obrint tot. Molt bé, el xiulet, la Nina. Que no s'hi veu. Lluc, et vas provar la barretina del tio? Vale. Sí, aviam. Aviam, mira allà, Lluc, aviam, allà.
Molt bé. Doncs què? Què us ha semblat? Sí? Bé, Lluc? Allò? Sí? Molt bé. Tenim un altre tio ara, en som dos, eh? L'altre tio aquí, mira'l. Bueno, va, doncs amb aquest grup, amb la Naia, la Núria, en Lluc, en Lleó i en Gerard, doncs deixem aquest grup, deixem aquí, sí, perquè si no els altres nens no tindran barretina, eh? La deixem aquí i ara ho posarem bé. Doncs bé, continuem amb aquesta jornada. Veniu aquí, que acabarem tots. Lluc, vine aquí. Gerard. Clar, cadascú té un barret. Va, Gerard, veniu aquí, que acabarem això. La Núria, si vol venir, també. Vine aquí, Gerard. Molt bé, ens posem aquí. I si voleu dir tots junts, direm adéu en aquella càmera d'allà al mig, quan digui tres, vale? Un, dos, tres. Adéu! Hem tornat d'aquesta petita pausa publicitària amb un nou grup, amb el trio preparat per cagar-nos més regals. I jo crec que és moment, doncs, com hem fet ja al llarg de tota la jornada, d'anar presentant els nens i nenes que ens acompanyen aquí al plató de Canal Taronja. Grup mixt, grup de nens i nenes, això ens agrada, que tothom participi, que hem tingut grups que eren molt, molt monogènere, diguem-ne. Anem a presentar. Primer de tot, com ens diem per aquí? Derek. Derek, quants anys tens, Derek? 7. 7 anys. En Derek té 7 anys. I d'on ets? De Gurb. De Gurb. Al seu costat, com ens diem per aquí? Aritz. L'Aritz. Ets el germà d'en Derek, eh, que sí? O no? No? Què ets? El seu amic. Ah, vale. I quants anys tens tu, Aritz? 5. 5 anys. I també ets de Gurb? No. No? D'on ets tu? De Vic. De Vic. Gurb, Vic, de moment anem repartint. Aquí al mig, Dana. Em dic Dana. Tu i jo ens coneixem, eh? I tinc 4 anys i visc a Vic. Tu t'has après el discurs, eh? Molt bé, Dana. I cap aquí, aquí tenim la... Clàudia. La Clàudia. I quants anys tens? 4. 4 anys. I d'on ets? De Vic. I vas vestida igual que la... Diana. Que la Diana. Diana, i quants anys tens tu? 2. 2? I aneu, aviam, poseu-vos aquí, que us vegi tothom, que aneu ben vestidetes, ben iguals. Nena, quin vestit, eh? Clar, sou germanes i us heu vestit igual per venir a la tele, eh? Sí, molt bé. Aquesta mà la traiem de la boca, què et sembla? Perquè haurem de picar el tió i necessitarem les dues mans. Som-hi, aviam, primer de tot, arriba ja Nadal. Suposo que teniu peticions, que heu demanat alguna cosa. El tió, els Reis, què heu demanat? Comencem per aquí. Jo moltes coses. Moltes coses? O sigui, tindran feina el tio i els Reis aquest any a portar coses, eh? Per exemple, digue'n una. El joc de mongos. Vale, perfecte. Doncs mira, Among Us que ja comença a triomfar. Cap aquí a l'Aritz, què hem demanat? Què t'agradaria que et portessin? Un joc de... de Play. De la Play. Uita, comencen petits amb la Play. Dana, tu què vols? Jo vull un unicorni de peluix. De peluix? Ah, perquè pensava, de veritat costen de trobar, eh? I cap aquí, la Clàudia, què has demanat al Regió, tio? Disfressa. Una disfressa? De què? De princesa. De princesa. I creus que la Diana també en vol una? Sí. Sí? De quina princesa? Quina princesa us agrada? A mi la Blancaneus. Jo, Blancaneus. La Blancaneus, doncs. Ah. Hi haurà feina a trobar Blancaneus. Diana, vine cap aquí, al costat de la Clàudia, que així tothom ens veurà. Va, sabem què volem, sabem què demanem al tio i als Reis, però abans de començar a picar jo faria una mica d'assaig. Val? Ens posarem tots juntets i cantarem la cançó primer perquè el tio vagi escalfant. Què us sembla? Sí? Mirem. Va, quina cançó cantareu del tio? Quina us sabeu? Tio, tio, va. Traga turó, la ballana i la pinyó, si no cagarà l'anyà, les cançons. Va, ens haurem de compassar una miqueta, perquè hem anat cadascú una mica a la seva, eh? I el tió, si no ho entén bé, potser no ens caga del tot el que volem. Sí? Fem una altra prova abans de començar, que ha sigut una mica caos, eh, ara? Va, tornem-hi. Un, dos, tres. Tio, tio...
Tio, que som més bons. Perfecte. Hem fet una mica de mix de cançons de Tio, però bé, jo crec que serveix. Eh que sí? Bueno, sí. Però era el final, hem fet el mix aquest. Agafarem els pals i farem la bona. Què us sembla? Sí? Sí. Agafem un pal cada un. Què us sembla? Cap aquí. Vinga. Ui, ui, Diana, que em buidaràs un ull. Quin cantó? Diana, un pal cap aquí. Són molt grossos, aquests pals. Com vulgueu. Cadascú l'ha agafat una mica com ha volgut. Vale. Has de picar, hem de picar aquí el cap a la barretina, vale? Que noti ben bé els cops. Que hi ha hagut el debat aquestes setmanes sobre si es pot o no es pot. Es pot. En teniu ganes o no? Sí. Picareu fort o no? Sí. Sí, doncs a la de tres comencem. Va, un, dos, tres. Ui, li hem aixecat la barretina i tot. Allà, en un moment. Ara farem una cosa. Intentem guardar els pals i aixequem la manta. Veniu aquí, pals cap aquí, donem-los tots a mi. I quan els tinguem guardats, que no ens fem mal, aixecarem la manta, sí? Aviam. Ui, ja està. És que no té aturador. Som-hi. Aviam, aviam, què tenim per aquí? Les bosses estan plenes, noies? Va, traiem bé la manta, que ens vegin tothom, que ens vegin els pares. Ep, diuen els noms. Mira, Dana, Clàudia, Diana, Àrits. Uita! I Derek. Aviam, aquesta la serem aquí. Som-hi! Nenes, quantes que... Va, obrim les bosses a veure què tenim o no? Que no esteu nervioses? Jo ja l'he obrit! Va, corre, corre, passa-la aquí sobre la taula, Dana, a veure què hi ha. Què tenim aquí, a l'Àrits i en Derek? Quin escampall. Què tenim? Això. Opa, aquí. Vale. Aviam. Derek, què has tret per aquí primer? Un cotxe. Un cotxe bastant gros, pel que veig. Què tenim aquí, Àrits? Un turbo... Una cosa turbo, Sí. Té pinta de coses de cotxes, molt bé. Dana, què tens? Crec que has agafat les llaminadures de la Clàudia, Les teves les tens aquí, nena. Que trapella, Clàudia, què tenim per aquí? Miau. Això? A la bossa no queda res més? Molt bé. Una sacallona. Molt bé, moltes coses, mira! Mira la Diana. Diana, vine cap aquí. Què hi tens aquí? Què és això? Què és un joc? Veieu que tothom ha agafat i és el caos que se sembra any rere any. Diana, què és això? Què és? Un xiulet. Un xiulet, molt bé. Ara, concert de xiulets per part de la Clàudia i la Diana. I llaminadures, molt bé. Nois, esteu contents amb el que us ha cagat el tió? Jo sí. Sí? Àrits, tu també? Sí. Aviam, aquí les noies, esteu contentes o no? Aviam. Torni. No hi tornem? Concert de xiulets, ara que tindrem durant tota la jornada per la casa. És el top el xiulet o no? T'agrada el xiulet o no? Sí. Sí? Tots teniu xiulet, o sigui que ara, si voleu, podeu anar tocant el xiulet de camí cap a casa, si els pares us deixen, perquè potser els pares ho poden passar una mica malament. Doncs amb aquesta obertura, amb aquest grup, tanquem ja. Aviam si veniu tots cap aquí, Diana, Dana, Clàudia. Venim tots cap aquí, molt ben fet. Li diem gràcies al tio tots junts i diem adeu, d'acord? Va, veniu cap aquí. Veniu cap aquí. Vine, Clàudia, vine. Fem una cosa. A la de tres diem gràcies, tio, i mirem en aquella càmera que hi ha allà al mig i diem adéu, val? Sí? Va, un, dos, tres. Gràcies, tio, i adéu. Adéu, que vagi bé. Seguim aquí, no marxin. Pausa i tornem amb més grups.
Tornem des d'aquí, des del plató de Canal Taronja Televisió. Ens trobem a la cagada del Tió 2021. Tenim un nou grup que és de noies tot i que venen de Taradell, però farem una cosa. Jo els hi passaré el micròfon de Canal Taronja, que el podem agafar per aquí, i us el aneu passant, eh? I us aneu presentant qui sou cadascú i quants anys teniu. Jo em dic Giselle i tinc 6 anys. Jo em dic Arlet i tinc 7 anys. Jo em dic Núria i tinc 8 anys. Com et dius? Jo vol dir... Quants anys tens? 3. Jo em dic Núria i tinc 10 anys. Fantàstic. Ja teniu el tio a casa, eh? M'imagino que fa dies, que teniu el tio a casa. Sí. Sí. I pel que fa a poemes de Nadal, suposo que a l'escola fa dies que esteu preparant el Nadal, ja. Sí. I hem preparat una cosa, eh? Abans de començar, jo els he demanat, qui pot fer el poema de Nadal? T'has ofert voluntària, eh? Va, jo et passo el micròfon i endavant. Mira, podem fer una cosa, pots mirar, a quina, no sé quina càmera pot mirar, eh? Ara mira, pots mirar aquesta càmera d'aquí, si vols. Així des de casa et veuran bé, fent el poema. O si vols, mira qui vulguis. Carta Reis Mags, estimats Reis Mags, coma, aquest any heu de saber que no vull jocs ni vull res. No vull llibres de gripaus, ni cap joc que jugui amb daus. No vull colors, ni cap cosa que a casa em pugui fer nosa. Espera, que no tinc tinta, agafo un boli, aquest pinta. Jo vull per aquest Nadal que tothom tingui un regal, gran, mitjà o molt petit. Molt bé, molt bé. Ui, te fem una cosa, si m'ajudes i que també fem el poema... El seu? El seu? Sí. Jo no em sé, el seu. No, però així ens tu... El poema de Nadal? Sí? Fem el que surti, eh? Provem-ho. Novembre enllà, agafa la manta i no la deixis anar. Molt bé, molt bé. Fantàstic, fantàstic. I vosaltres no ens fareu el poema de Nadal, però què us agradaria que us cagués el tió aquest any? Allò que us fa més il·lusió. A mi, Orbit Spa. Un casco de hockey. T'agrada el hockey? Sí. Aquí tenim en Xevi, que fa els esports, que és un gran aficionat al hockey. Estarà content de veure que pugeu gent amb el hockey, eh? Jo, un pijama. Un pijama. Un joc. Un joc. Un pijama. Un pijama. Fantàstic. Va, fem una cosa. Aquí tenim els bastons preparats. En podem agafar un per cadascun. Mira, si voleu, us els vaig donant. Sí, aquest tindrem un... Haurem de vigilar en... Què fem? A veure, te'n dono un també... Una coseta, però no saps. On vulgueu. És igual al costat. Sí, aquest bastó em fa patir, eh? A veure, farem una cosa. L'ajudes tu amb un, en tot cas? Vale. Sí, eh? Sí, sí. Val. Doncs va, tothom sap la mateixa cançó? Jo vaig fer. Sí? Sí? Va, fem una cosa, doncs, eh? Ho farem dues vegades. Comencem a veure si la cançó coincideix. 3, 2, 1, endavant! Tio, tio! Piquem més cap aquí. Que som més bons. Molt bé, i ara ho farem una segona vegada amb molta més força, just aquí. Hem d'apuntar aquí. Sí, va, eh? 3, 2, 1... Tio, tio, caga turó, de ballana i de pinyó, no caguis arengades, que som massa salades, caga turó, que som més bons. Fantàstic. Mira, si em podeu aguantar un moment el micròfon, us agafo uns bastons de seguida i de seguida podreu treure la manta. Endavant, podeu treure la manta. Fantàstic. Hi ha bosses amb noms. A veure si el tio ho ha encertat. Giselle, Júlia, Núria, Núria... Que, de fet, fan pinta de ser iguals les dues bosses de les dues Núries, eh? Per tant, a veure, podem obrir les bosses. Què hi trobeu a dins? Què és això?
Això és com un fuet, una sacallona, no? És llarga, eh? Ah, mira, t'ha tocat un billar. Un billar. També. Billars, xocolates de Nadal, xutxes, xiulets... Què més, què més, què més? Surt per aquí. I a la Júlia què li surt? A la Júlia, què més té la Júlia? Té les llaminadures, el xiulet i un nino té. Ui, que no sé... Sí? A veure, Júlia, el teu nino el podem veure? A veure, quina emoció, quina emoció. Us agrada el billar o no? Hi heu jugat mai? No. Què us esperava? Però us agrada o no? Sí. Sí. Mira, a veure, Júlia, el teu nino, t'agrada, Júlia? Sí? A veure, ens pots explicar com és? Mira, si podeu aguantar el micròfon. A veure, Júlia, ens expliques com és aquest nino? Que em sembla que és una mica màgic, eh? És una nena. És una nena. De quin color té els cabells? Lilos. Molt bé. I que porta unes sabates vermelles? Sí. Molt bé. Va, doncs, molt bé. Què fem? Li donem les gràcies al tió o li fem un fort aplaudiment? Què preferiu? Li fem un fort aplaudiment, no? Que és més xulo. Gràcies, tió! Pica, pica. Molt bé, doncs mira, si voleu podem mirar totes a càmera, a la càmera aquesta que tenim aquí al mig, i diem adéu a la gent que ens està seguint des de casa. L'any vinent tornareu a cagar el tió o no? Sí. Sí, no em digueu que no ara. L'any que ve tornem, eh? Va, doncs mirem ara aquesta càmera d'aquí i ens acomiadem de les persones que ens segueixen. Gràcies. I nosaltres continuem amb aquest especial de la cagada del tió des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Últim grup d'aquesta cagada del tió 2021. Ara tinc dues nenes i un nen. Començarem preguntant a les nenes com es diuen i qui són. Com et dius? Ui, em té pel micro ara. M'has dit que et dius Valentina, oi? Sí? Quants anys tens, Valentina? Quants anys té? 3 anys. Vaig demanant aquí darrere els pares, eh? I tu com et dius? Jana. Jana, quants anys tens? 3 també. Molt bé. Dues nenes de 3 anys. I tu com et dius? Santi. Santi, quants anys tens tu? 7. 7 anys. Santi, t'has portat bé? Sí. El tio et cagarà moltes coses, els reis et portaran prou regals o no? Sí. Has estudiat, has fet els deures? Sí. De l'1 al 10, com ha preguntat abans el meu company l'Òscar, com t'has portat de bé? 5. Un 5. Va, no n'he provat, no he provat això. Preguntem a la Jana i la Valentina. T'has portat bé? Sí, molt, molt bé, molt bé. Sí. De l'1 al 10, un 10, de bé, sí? I tu, Valentina, t'has portat bé? Mama, papa, s'ha portat bé la Valentina? S'ha portat bé, perfecte, s'ha portat molt bé. Santi, has demanat alguna cosa especial al tio o als reis perquè et portin algun joc o què has demanat? Un vaixell de Lego pel rei. Un vaixell del Lego? Sí. Per muntar-lo tu, és molt gros o no? Mitjà. Mitjà? Sí. Això vol dir que és bastant, bastant gros, hi haurà bastantes peces per fer, eh? Sí. Ens ensenyaràs una foto quan l'hagin muntat? Sí. Si te'l porten, clar. Sí. Sí? El vostre tio ja el teniu a casa, Jana i Valentina? El tio ja el tens a casa? Li has d'anar a menjar? Molt menjar? Què li has donat? Què li agrada més al teu tio de menjar? Mandarines. Mandarines! Mira, el nostre menja mandarines i taronges. Com que és el canal Taronja, menja mandarines i taronges. I el tio, Valentina, què menja? Molt bé, perfecte. Fem una cosa. Tinc uns pals aquí darrere per cagar el tio. Vale? Si voleu us els dono, perquè puguem picar ben fort aquest tio a veure si ens caga alguna cosa avui. D'acord? Som-hi. Santi, si vols el pots agafar. Un per la Valentina. Us ajudaré, eh? Perquè no us feu mal amb aquest pal, perquè és molt llarg aquest any. I un per la Jana. Vale. Hem de picar aquí, que hi ha el tronc, eh? No em piqueu al voltant de la taula, que encara ens farem mal. D'acord?
Quina cançó cantem? Ho sabem? La cançó del tió? La saps? Sí? Tu, Santi, la saps? Sí. Perfecte. Doncs va. Quan digui tres, sí? Tots els pals aquí a punt. Posem els pals aquí a punt. Cap aquí. Aviam, Valentina. No, mig a les cames no, que ens faràs mal. Així, l'agafes? Vale, perfecte. Doncs va. Un, dos, tres. Som-hi. Tio, tio, caga turró. Llanes de pinyó. No caguis arengades, que són massa salades. Caga, tio, que són més bons. Molt bé, jo crec que ho hem fet molt bé, no? Podem destapar la manta a veure què hi ha aquí dins? Sí? Doneu-me els pals, que no us feu mal. Els tornem a posar aquí. Doncs va, som-hi. Agafem la manta. Aixequeu la manta. Aviam què hi ha. A veure, a veure. Home, hi ha unes bosses. I veig que porten el nom. A veure què diu aquí. Mira, Valentina, aquesta és per tu. Aquesta és la meva. Santi i la Jana, clar. Vale, obrim aviam què hi ha aquí dins. Santi, obre, aviam què hi ha aquí dins. Us ajudo vosaltres dues. Veig que hi ha el pelo aquí posat, perquè no surti res. A veure, a veure... Què hi ha aquí dins? Què hi ha, Jana, aquí dins? Treu-ho, què hi ha aquí dins? Mira, la Valentina veiem que porta un fuet. I aquí tenim... Què és això? Què és això, Valentina? Tu també ho tens, Jana? Molt bé. Ui, espera, que s'ha liat amb la sacallona, això, eh? Espera't, que no puc. Ara. Tenim una sacallona, tots teniu sacallona, tenim... Mira, això va per aquí. Això va per aquí. Molt bé. Què més hi ha aquí dins? A veure, què més tens aquí dins, Santi? Què és això? Un avió. Un avió per muntar. Sí. Molt bé. I què més? Què més? Hi ha més coses, eh? Uita, el tio no s'ha quedat curt, eh? A veure, tu, Jana, uita, què traiem d'aquí? Uita, què és això? Uita, també ho tens, Valentina, una nina, un nino. Què més? Saps què és això? Són xutxes. Llaminadures i xocolates. Tu també ho tens, Valentina. T'agrada la xocolata, Valentina? Ui, sí, això vol dir que li agrada molt, eh? I a tu, Jana, t'agrada la xocolata? També, eh? I què més hi ha? Què més hi ha aquí dins, Jana? Aviam, si ho puc agafar... Espera't, eh? Ara. Molt bé. Tu, Valentina, el tens o no, el xiulet? Aviam. No, li hauràs de prendre... Ah, sí que hi és, oi, aquí. Aviam. Pufa fort. No acabem... No, una mica més? Una mica més? Més o menys. Més o menys ens en sortim. I què més? Tu també tens el xiulet, Santi. Aviam, prova'l tu ara. Molt bé. Veig que acabarem el programa d'avui amb xiulets. Una altra vegada. El tio aquest any ens ha portat xiulets a gairebé tots, eh? Què, nois? Esteu contents? Estàs contenta, Jana? Sí. Sí, Valentina? Estàs contenta? L'any que ve torneu a cagar el tio amb nosaltres. Aviam què més us porta. Ui, que et cau el culleret, ja ho veig, eh? I tu, Santi, estàs content? Sí. Sí? Doncs què, nois? Li diem moltes gràcies al tio, no? I que l'any que ve ens porti moltes més coses, eh? Que sí? Moltes gràcies, tio. Doncs m'ajudeu a acomiadar el programa, que sou l'últim grup, eh? Mira cap aquí, Jana. Mira cap aquí, que sortim tots bé. A la pantalla, vine, Santi, cap aquí al meu costat. Doncs va, mirem aquella càmera d'aquí al mig, aquesta càmera d'aquí al mig, vale? I diem adeu a tothom, bon Nadal, i bon any nou, eh que sí? Sí. Doncs va, molt bon Nadal a tothom, ens veiem l'any que ve i que disfruteu molt d'aquesta programació que tenim especial de Nadal a Canal Taronja i que disfruteu del Tió, dels Reis i també del Cap d'Any. Adéu-siau, adéu, diem adéu, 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 adéu.